Clar, hem d'ubicar una mica als espectadors i als oients que no hagin vist la pel·lícula de molt lluny, que ja aneu una mica tard, però us posem una mica en context perquè pugueu salir a entrevistar amb tranquil·litat. I és que, segons Film Affinity, Molt lluny és la història d'en Sergio, interpretat per Mario Casas, que viatja a Utrecht amb la família per assistir a un partit de futbol, concretament de l'Espanyol. Abans d'agafar el vol de tornada a Holanda, a Barcelona, perdó, per certes circumstàncies decideix quedar-se a Holanda. Aquestes circumstàncies les explica, jo he decidit passar-me-les perquè crec que és important a la pel·lícula. Incapaç de donar una explicació coherent als seus, talla el contacte amb el passat i a partir d'aquell moment haurà de sobreviure gairebé sense diners i sense parlar l'idioma. Però la pel·lícula té bastantes més capes d'això que ens explica. En primer lloc, ens has parlat sobre la importància d'Holanda, que és un viatge que vas fer tu, i m'agradaria que expliquessis quina importància té aquest espai, el lloc on transcorre la història. O sigui, perquè el paisatge també és molt important, ara que es parlaves del que és una pel·lícula fins i tot amb una estètica documental, és d'aquestes circumstàncies i narratives on el paisatge o l'espai també és un personatge. Llavors, que ens fiquis una mica en context de què va passar a Holanda tant pel Gerard com pel Sergio. El temps, el clima a Holanda, el país, no és només un personatge, sinó que podria fins i tot ser un antagonista. Total. Perquè el fet de que això passi en aquell país i en aquell moment de l'any, no, que és l'època de pluges, és abans de l'hivern i durant l'hivern, fa molt més complicada la supervivència del personatge allà. Perquè quan fa fred i plou cada dia, tot és més cabron, us ho puc assegurar, és més difícil. Llavors, diguéssim que les resistències que té el prota per arribar a complir el seu objectiu són pitjors perquè les circumstàncies són pitjors. Jo vaig marxar a Holanda perquè, en el meu cas personal, jo tenia idealitzat el país com un país que havia conquistat moltes llibertats en molts aspectes, però sobretot també pel col·lectiu LGTBIQ+, que van ser els primers en aprovar el matrimoni igualitari. Llavors, és un país que històricament ha obert pas a les minories d'alguna manera, no? Però per altra banda és un país profundament classista i racista, com ho és tota l'Europa occidental. Per tant, aquestes dues, diguéssim, és una doble vara de medir, d'alguna manera, perquè per una banda ets superobert i superprogre per unes coses, però per l'altra banda segueixes sent absolutament injust cap a altres minories. I això era complex, i era interessant poder matitzar aquesta complexitat. Per això Holanda. I perquè el meu viatge va ser allà, no? Jo no hi vaig anar per un partit de futbol, de l'Espanyol, i vaig anar d'un cop de cor, diguéssim, sense donar masses explicacions, però el món del futbol m'anava molt bé per emmarcar aquest Sergio, no? Una persona ofegada dintre d'un ambient hipermasculinitzat i hiperheteronormatiu, com és el futbol. Això no és cap secret. No és discutible. Justament ara ho estàs dient en un moment on hi ha molt debat per això que ha passat amb el Celta, que és un moviment absolutament estètic i fins i tot, bueno, per qui no ho sàpiga, l'afició del Celta s'ha pintat les ungles en una Borja Iglesias, que és un jugador que se les pinta perquè li dona la gana. I una mica en contra d'aquestes crítiques i aquesta homofòbia en el futbol han fet aquest moviment de pintar-se-les homes, dones, nens i nenes, i lluny de ser una visió reivindicativa ha rebut moltes més crítiques. Això fent un clar exemple de com el 2026 gener tenim homofòbia en el futbol i en qualsevol altre àmbit. És que qui va decidit que el futbol ha de ser dels homes i dels homes heterosexuals i dels homes heterosexuals blancs i dels homes heterosexuals blancs del món occidental? Qui ho ha decidit en quin moment? Ningú. Qui va decidir que el blau era pels nois i el rosa era per les noies? Qui ha decidit això? O sigui, ara les dones poden jugar a futbol, sempre han pogut jugar a futbol, però ara sembla que se'ls dona permís de jugar a futbol. Sí. És un terreny a conquistar molt bèstia. Vull dir, si en algun lloc hi ha encara aquesta masculinitat patriarcal, carca, casposa, antiga i injusta, és en el món del futbol, en este feudo, no? Aleshores, una vegada més, les dones i la revolució feminista obre les portes per on passar després, doncs, per exemple, el col·lectiu LGTBIQ+, no? Jo miro a les dones amb tant amor sempre perquè per mi han sigut claus a la meva vida. És a dir, han representat llocs segurs, llocs tendres, llocs de cures, llocs de diàleg. I en el món del futbol, una vegada més, estan obrint pas. I ara, això que està passant al Celta, com aquestes anècdotes, que ara de moment són anècdotes que van passant, que apareix algun futbolista obertament del col·lectiu LGTBIQ+, ve precedit per tota la revolució feminista. Llavors, sí, la pel·li comença en un espai molt heteronormatiu, del qual aquest personatge, al trencar, aconsegueix començar a poder mirar-se
des d'un lloc de més amor, des d'un lloc nou, però ha de desenganxar-se d'aquesta corrent tan forta, no? Perquè, a més, el món del futbol té alguna molt bonic, també, que és molt tribal, i té un sentiment molt de pertanyença. I ell comença la pel·li amb la disfressa posada de dalt a baix, vull dir, va pintat amb els colors, també. Ell ha jugat el seu paper a la perfecció. El que tocava, el que li havien dit que havia de jugar, l'ha jugat a la perfecció. Però què passa? Que el cos ha començat a somatitzar i ell comença a tenir atacs d'ansietat. El cos comença a parlar i aquí és on ell, d'aquesta por, és d'on ell treu la força per canviar. I aprofita aquest viatge per forçar quedar-se allà i al quedar-se sol comença alguna cosa nova. D'aquest sentir-se com fora de lloc és molt interessant. El que et volia preguntar és això que acabes d'explicar ara neix de la teva creació, investigació i tot això, o fins a quin punt creus que també neix d'una necessitat personal? És personal. És personal totalment, eh? Jo no em pintava els colors i jo no era un hooligan ni de l'Espanyol, ni del Barça, ni de cap equip, però jo anava a veure els partits de futbol, jo formava part de tot això, no? I no deixa de ser una representació de la societat. O sigui, aquest ofec jo el tenia al bar veient els partits de futbol i el tenia a l'escola i el tenia als entorns laborals i el tenia... Sí, als anys 90, el maricón estava en boca de tothom i avui en dia hi ha poca gent comença a dir maricón, perquè si algú ho diu, la gent es gira i mira i diu, vols dir? Ja, no? Però als anys 90 era el pa de cada dia. O sigui, a la taula de casa, a l'entorn laboral, i no es deia per ferir-me a mi ni ferir-nos, però directament. Però era una cosa inconscient en el vocabulari, no? Sí. I, clar, quan tu ets la persona que et sents en el marge, per la raó que sigui, quan alguna cosa està tan extesa i és una paraula o una actitud violenta cap a tu, doncs tu et vas fent petit, no? Per això la gent no s'atreveix a dir a qui estima lliurement. I per això ara jo crec que m'he significat tan bèstia amb la peli, al món, perquè al final la peli no deixa de ser un crit al món també, de significar-se, de dir qui sóc i a qui estimo i a qui vull estimar, per tot aquell silenci que vaig guardar durant tants anys i tot aquell patiment que vaig sostenir.